Doncs ha sigut un esdeveniment molt ben organitzat, amb un ambient molt familiar, molt proper. Creo que este tipo de eventos es imprescindible. Està molt bé, no?, poder-nos trobar un cop a l'any a tots els socis del clúster i crear aquestes sinergies que tant ens agraden. La veritat és que com a primera experiència feta amb el clúster m'ha semblat molt bé, estic realment molt content d'haver vingut. El clúster de packaging, el principal benefici que ens aporta és poder conèixer a molta gent i a moltes empreses en un temps molt reduït en esdeveniments com per exemple el d'avui. Creemos que es necesario que la innovación no se quede en las empresas, sino que sea una innovación abierta para cubrir las necesidades de toda la cadena de valor con un objetivo win-win. El que ens posa en contacte amb empreses del sector, empreses industrials i que ens permet com a empresa informàtica fer un pas endavant. Per tant, el clúster és la millor via que hem trobat i que estem molt satisfets de ser socis i de participar. En un sector tan canviant com el packaging, el que busquem sobretot és estar ben informats de les tendències que són, a nivell de medi ambient, a nivell de sostenibilitat, i això ens ajuda molt a estar informats sempre a l'última. També ens dona coneixement de subvencions que puguin haver-hi, de projectes intersectorials, i tot això crea una dinàmica molt positiva per nosaltres. I una oportunitat més de conèixer la resta d'associats amb un format diferent del que seria una reunió típica. Per tant, molt contents també del format que estem vivint avui. Oportunitats de negoci i trobar-nos també en un ambient una mica més informal. O sigui, molt positiva, una jornada molt positiva.